estem aquí en l'estand de l'Escola d'Arxivística de l'ESGET, en el Congrés Internacional d'Arxius, que se celebra per primera vegada a Barcelona. Per tant, hem volgut ser presents no només a través de l'estand, sinó a través de diferents ponències que les persones de l'escola, taules rodones, fem i farem durant aquests dies de congrés. La veritat és que de moment l'experiència fascinant, com a novells dintre del que és el món de l'arxivística. I justament una altra cosa que farem és assistir a les conferències per intentar fer com una mica de recull de què s'està parlant, de què no es parla, quins són els interessos actuals i cap a on estem anant. Ja tenim clar que és un fons documental, tenim clar que és la governança de dades o la gestió documental i com això ho veus aplicat en aquests estands, és que això és el més graciós. Ens ha servit molt del poc o molt que han fet en aquestes primeres setmanetes, ja ho estem aplicant aquí també, i si no ho estem corroborant en el que estem veient. Per tant, la correlació entre els estudis i ara mateix el congrés no podria ser almenys més òptima pel que seria l'aprenentatge personal.